una de les coses significa família. I nosaltres, com una gran família, ens reunim des de fa un pensatge aquí, a la tarda vespre de Nadal, per compartir aquests moments especials que són únics amb els nostres amics, amb els nostres companys, amb les nostres famílies. Sense amor, cada l'odi, la injustícia i el dolor. No t'obliu que vindrà un nen, que vindrà Jesús. Déu com a la gent a la seva, com els vencedors que reparteixen el botí, el jou que els afeixugava, la barra que duien a l'espatlla. La crisi de l'Imes havia de complir. Va arribar també a Nazaret, quan l'hivern estava tocant a la porta. Som de Nazaret, i jo i la meva dona hem vingut pel cens. Necessitem un lloc on passar la nit, i ens han dit que vostè es porta bé amb els que som de Galilea. Sí, és veritat, jo també soc d'allà, però tinc la casa tota plena. No hi cap ni una agulla. El bou, la mula, Jesús, Josep, Jesús, Gabriel, molt bé. Els pastors, ja sabem que seré tots. Fixeu-vos quina casualitat. Aquest naixement feia anys que s'esperava. Tothom estava pendent del naixement del Messies que havia de néixer. Queden sense casa o els que els costa tenir un plat calent a taula. Que Jesús els doni una nova força i una esperança. Preguem. Que sempre visquem amb la pau i l'amor. Que el nen que avui neix es porta, preguem. Escolteu-nos, Pare.